Abans de començar, recorda, reconeix el teu estat de salut. Si tens símptomes de Covid-19, dísnea, tos, febre, consulta les recomanacions de les autoritats sanitàries. Si tens alguna patologia crònica, continua amb les indicacions habituals. Si tens dubtes de si pots començar a córrer, consulta el personal mèdic o emplena el qüestionari PARQ+. Sobretot, no has de notar dolor en cap cas. Has de respirar una mica més fort, però no extenuar-te. Hauries de poder mantenir una conversa. Recorda, la constància és la clau de l'èxit. Felicitats! S'has arribat al vídeo 2, titulat Prepara per a córrer que has aconseguit acabar amb èxit el vídeo 1. En aquest vídeo l'objectiu és començar i progressivament acabar corrent. Tot i així, abans de començar a l'explicació d'aquest vídeo, et recordem els consells. Consells per anar a córrer. Calça't una sabatilla esportiva còmoda i mitjons per sobre del turmell. Tingues cura de les ungles dels peus. Porta roba còmoda i transpirable. Adapta-la a les condicions meteorològiques. Utilitza protecció solar, gorra, crema i ulleres de sol. Hidrata't. Identifica fonts en el teu camí o porta aigua amb tu. A l'estiu, evita sortir a córrer en les hores de més calor. A més velocitat, més distància de seguretat. Estudis científics demostren que aplicar mesures de separació correctes en cada cas redueixen les probabilitats de contagi per via aèria. Si caminem, la distància ha de ser d'uns 5 metres respecte a una altra persona que hi hagi davant o al darrere nostre i corrent d'uns 10 metres. Si caminem o correm de costat, podem estar més a prop. Com tots bé sabeu, i ja ho he après en el vídeo anterior, l'escalfament és molt important abans de començar l'activitat. El variarem una miqueta. Començarem fent uns exercicis en posició de L i apretarem els braços cap endarrere. De la posició de L passarem a la V baixa i aixecarem i baixarem elevant les espatlles. Al següent exercici ens posem en posició de T i tirem els canells cap endarrere. Seguidament passem en posició de W i tanquem els ombres cap a darrere l'esquena. Seguidament passem a fer rotacions i més dinàmics, uns que ja coneixeu. Comencem a aixecar els genolls, frontals, endarrere, lateral, més dinàmic i uns petits salts. Tots aquests exercicis els anirem encadenant fins a finalitzar aproximadament en 3-4 minutets. L'objectiu d'aquest vídeo és que aconsegueixis córrer 30 minuts de forma contínua. Intentarem fer una progressió que et sigui molt senzilla per aconseguir aquest objectiu. Començarem fent blocs de 10 minuts en els quals el dividirem en 5 minuts de caminar i 5 minuts de córrer. Així, fins a esgotar aquests 30 minuts. Que pots més? Endavant, ànims. El següent dia farem 7 minuts de caminar, 3 de córrer i irem finalitzant fins a fer els 10 minuts, un descans, 10 minuts i un descans. Recordeu que venim de l'activitat de caminar i hem començat a córrer. Comencem progressivament, comencem de cop, esprintant o molt fort. També és important que siguem conscients del que estem fent mentre correm, és a dir, que els nostres peus es recolzen correctament i un altre test que teniu és el de la parla, és a dir, hauríeu de ser capaços d'estar corrent i poder mantenir una conversa. Si veieu que no sou capaços de mantenir aquesta conversa, doncs és el moment de tornar a caminar. Irem fent aquesta activitat de combinar el caminar i el córrer fins a aconseguir fer tandes de 10 minuts corrent contínues. Com ja sabeu del vídeo 1, al finalitzar cada sessió us proposem un exercici d'equilibri per tornar a la calma. En aquest cas consisteix en posar els braços en creu, elevar la cama i recolzar la planta del peu sobre el panxell i si algú té dificultat la punta del peu recolzada a terra, en el cas de que no, elevem i a poc elevem els braços sobre el nostre cap. Si tot i així hi ha algú que té molta facilitat, inclinem el nostre tronc sobre la cama que està flexionada. Així hauríem d'intentar aguantar entre 30 i 1 minut. Si has estat capaç de córrer 30 minuts de forma contínua, ens veiem al tercer vídeo. I si no, no passa res.
Continua fins a aconseguir aquest objectiu, de forma que puguis córrer aquests 30 minuts de forma contínua, sense dolors musculars ni articulars. Ens veiem en el vídeo número 3. I ves sumant. No limitis la teva activitat exclusivament a córrer. Combina-la amb un entrenament de força. T'ajudarà a millorar la teva salut. Si t'animes a seguir corrent o ja fa temps que surts, assessora't per un professional. Educador físic esportiu col·legiat. T'ajudarà de manera individualitzada a assolir els teus objectius i a millorar la tècnica de cursa. Evitaràs riscos i minimitzaràs lesions. Si vols saber-ne més, al web canalsalut.gencat.cat o al Twitter @inefcat, @salutcat, @coplev.